El sud. De què parlem quan parlem de sud? Per nosaltres no estem parlant d'un sud geogràfic, no? Perquè molta gent, alguna gent ens ha dit a través del Twitter aquests dies, no, però és que el sud són les Terres de l'Ebre, no, és que el sud és el País Valencià. No, a veure, no parlem des d'un punt de vista geogràfic. I abans ho comentàvem aquí amb l'Hortensia i el Jordi, parlem des d'un punt de vista conceptual i ideològic, no? És a dir, i simbòlic. Què és el sud? El sud és probablement allò que des del nord doncs es menysté, o allò que no es mira gaire, el lloc on posem tot allò que no ens agrada, una mica, bueno, fins a cert punt, l'abocador, no?, moltes vegades del nord, val? I pensem que aquesta noció de sud, aquest concepte de sud més simbòlic, val?, és el que volem d'alguna manera posar a debat, no?, i veure quin paper juga aquest sud, val?, en el marc d'aquest procés que tenim, bueno, que sembla que tenim engegat, val? Tot i que últimament sembla que navega per aigües turbulentes, no? Llavors, per parlar d'això, hem volgut convidar a tres persones del sud que penso que tenen, segurament podran aportar coses interessants al respecte. Tenim per una banda el Ferran Civit, que acaba d'arribar, és diputat de Junts pel Sí, d'Esquerra Republicana dintre de Junts pel Sí. Tenim a l'Hortensia Grau, que és diputada de Catalunya Sí que es Pot, i tenim el Jordi Martí, que és regidor de la CUP a l'Ajuntament de Tarragona. Penso que són tres visions prou complexes, doncs, per poder d'alguna manera generar una mica de debat. Jo us aniré llançant algunes idees, no? I a partir d'aquí intentem ser una miqueta, dèiem, intentar ser una mica àgils, allò, intervencions curtes i anar fent una mica de diàleg. M'agradaria començar parlant una mica d'aquesta idea, no? És a dir, hem tingut ara unes segones eleccions espanyoles. Venim també d'un 27S en què les comarques del Camp de Tarragona han produït en certa forma, no, el mateix esquema de tot Catalunya. És a dir, el 27S va haver una victòria molt important de Junts pel Sí, i en canvi el 26J i el 20D una victòria d'En Comú Podem, diguem-ne, no? Això ens deixa un panorama, bueno, doncs, que evidentment és molt diferent. Jo crec que tots som molt conscients, no, que si miréssim Tarragona, Reus, fa anys, no, les coses han canviat d'una forma bastant important en poc temps, no? Quin paper, no, m'agradaria començar, que comencéssim així, quin paper creieu que juga, doncs, el sud del país en aquest procés que tenim en marxa? Se'l té en compte? Critiquem molt el centralisme espanyol, però en canvi el centralisme barceloní, diguem, el tenim integrat i normalitzat? Com esteu vosaltres, diguem-ne, des dels vostres respectius espais, com ho esteu vivint això? Com vulgueu. Vaig molt... Sí. Ara? Sí, sí. Bé, primer, disculpes pel fet de que, tot i que el Roger, com que ve de Barcelona, això suposo que no ho valora, que l'únic regidor que hi ha aquí sigui precisament de Tarragona i no de Reus. Segon, disculpes perquè ell ha parlat precisament del Camp de Tarragona, i aquí hauríem de parlar del camp i després ja ens aclariríem. I tercer... He dit del camp, He dit del Camp de Tarragona? Sí, sí, sí. No passa res, són coses menors perquè no parlem ara directament d'això. I tercer, no disculpes, però jo sóc dels que penso que el sud precisament és el País Valencià, que estem situats al centre un tirant una mica cap amunt, tot i que hauríem de veure què, però sí que és veritat que tot allò que dintre de la mentalitat aquesta que situa al nord les coses bones i al sud les que no ho són tant, per no dir les negatives, està clar que ha comportat que no ara, sinó durant els últims 40 anys i abans també, però sobretot a partir d'un procés d'industrialització potentíssim, del qual se n'han vist efectes positius a molts llocs, tots aquells efectes que també són negatius no s'han vist precisament al centre, al centre del Principat, en aquest cas, que seria Barcelona, els seus voltants, al centre, que també és tot allò que durant la Renaixença i el noucentisme va construir com a símbol precisament de la nació, sinó que s'ha vist precisament dintre dels nostres espais, d'aquest centre que també és sud per la mentalitat de qui està precisament manant des de Barcelona. El procés, doncs, torno aquí a la precisió una mica, molt diferent a segons on estem.
A Reus, segurament molt més avançat que no pas a Tarragona. A Tarragona, totes les votacions que a nivell municipal s'han donat, tant per donar suport a la declaració del 27S al que sigui, s'han perdut totes sense excepció, amb la qual cosa, evidentment, doncs tenim un panorama, com a mínim a nivell de representació, molt diferent al de Reus, on això ha sigut radicalment diferent, i també diferent, evidentment, i no estem parlant d'això, però si ens situem dintre de Camp de Tarragona, Camp, Terres de l'Ebre, molt diferent també al de les Terres de l'Ebre. Per tant, jo crec que hauríem de situar cada un d'aquests espais d'una forma separada i diferent, perquè precisament són diferents, i en cas precisament de que això que fins ara és procés acabi sent independència, que és allò que ha de ser, perquè com a mínim alguns estem ja més que avorrits de procés, doncs estaria bé que ho tinguéssim molt en compte, perquè precisament jo penso que un dels grans punts foscos i negres del procés dintre de Catalunya és la ciutat de Tarragona, i la ciutat de Tarragona, estic dient, no l'OCAM, la ciutat de Tarragona, i per tant sembla que és important i importantíssim tenir clar això per veure precisament quines aliances són possibles, per tal de veure que moltes vegades, moltes de les coses que a nivell general funcionen a nivell territorial i no menor, perquè la ciutat de Tarragona, volem que no és menor, doncs no funcionen i han de tirar, diguéssim, per altres espais. Mira, en relació a això que dius, i per aportar algunes dades, perquè abans el Joan, que el tinc aquí, el meu company de crític, m'ha estat passant algunes dades, per exemple, sobre resultats del 27S, el Tarragonès i el Baix Camp, no? I són substancialment diferents. Clar, el Baix Camp s'imposa Junts pel Sí amb un 41% dels vots, el Tarragonès també guanya Junts pel Sí, però baixa fins al 30% dels vots. La segona força, en els dos casos, és Ciutadans, però en el cas del Tarragonès s'enfila fins al 26%, no? I el PP doncs treu un 10%, el PSC un 13%, per tant, diguem-ne, les diferències són, en aquest sentit, bastant substancials, no? No tenim un forat negre, llavors, o...